Les valles de 2022 han registrat un descens de les incidències i de les telefonades a la policia local. Estes festes han acabat amb un total de 7.110 telefonades al 092, unes 603 menys que en 2019. El regidor de Protecció Ciutadana, Aaron Cano, ha explicat que és una baixada no molt quantiosa, però amb un balanç molt positiu. Estem davant d'una valoració des del punt de vista del cos del Departament de Bombers com de la Policia Local de València, un balanç molt positiu. Sempre n'hi ha elements que n'hi ha que millorar, però les emergències i la seguretat sempre van unides de la mà d'una certa insatisfacció perquè mai n'hi ha una situació que ens agradaria que nosaltres fos al 100% positiva. Però la primera dada que hem de donar és com ha enfrontat la ciutadania a aquestes festes i la relació amb la seguretat ciutadana i els problemes de convivència. I és que les cridades a la sala del 092 s'han reduït respecte a les falles del 2019, que és la referència que nosaltres anem a fer sempre, no respecte a l'any 2021. Així mateix també es registra un descens en el nombre d'incidències gestionades que han passat de 2.988 en 2019 a 1.417 en 2022. Igualment descendeixen els servicis de policia administrativa que passen de 3.119 a 2.717 en els mateixos anys i dels servicis policials humanitaris o per riscos que baixa a un sol cas. Respecte als bombers, en total han realitzat 237 actuacions de salvament, han atès 91 incendis i han realitzat 157 inspeccions. I per altra banda, la policia local s'ha proposat sanció per a 15 rebel·les nocturnes i no té constància de cap denúncia per agressions sexuals en els punts habilitats a l'efecte en aquestes falles 2022.